Actualment, per molta gent, estar broncejat és sinònim de bellesa o fins i tot salut. Unes conclusions totalment errònies si tenim en compte que l'exposició prolongada del sol pot tenir efectes perversos sobre la nostra pell. Al programa d'avui us expliquem com i per què protegir-vos del sol. Ens acompanyeu? El sol és fonamental per a la vida i, de fet, té efectes molt positius sobre l'organisme. Ens aporta vitamina D, que ens ajuda a absorbir el calci. És un antidepressiu natural i alleugereix molts tipus de dolor. Però també pot arribar a produir-nos greus lesions cutànies que només podrem evitar si ens protegim bé. Però com podem saber si estem ben protegits? Per descobrir-ho, avui visitem a la dermatòloga Esther Zamora. La pell té una memòria. Aquesta irradiació solar és acumulativa i al llarg dels anys, des de la infantesa, es va acumulant i ens donarà efectes nocius tant a curt com a llarg termini. Per triar una miqueta la crema protectora, aquest número que estàvem parlant, hem de saber quins fototips, quins tipus de pell tenim. El tipus 1 fins al número 6. El fototip número 1 és que sempre es cremen. Per tant, aquestes persones que tenen aquest tipus de pell s'haurien de fotoevitar, que nosaltres diguem, és a dir, no exposar-se mai. En canvi, si anem gradualment del 2 fins al 6, sí que ja són gent que una miqueta es broncegen i sobretot el fototip 6, que ja és la raça negra. També és important no tant el número, sinó el anar aplicant sovint la crema solar. Sempre ens hem de posar protecció. 30 minuts abans d'anar a l'exposició, aplicar-nos la crema ja a casa. Evitar les hores puntes. Les hores del migdia, parlem de les 12:01 fins a les 4:05, aleshores ni la crema protectora solar és suficient. Tindríem que estar a l'ombra o tindríem que estar vestits. No cal estar parant el sol a la platja, sinó que també la irradiació ens dona mentre estem passejant, mentre estem a la muntanya, mentre estem esquiant, mentre estem al jardí de casa. Per tant, una miqueta per això cada vegada fem més èmfasi en el fet que la protecció ha de ser diària. Avui hem après que estar broncejats no és sinònim d'estar protegits del sol, que sempre haurem d'utilitzar un fotoprotector adequat al nostre tipus de pell i que ens l'haurem d'aplicar amb assiduïtat. Això és tot. Fins la propera. Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.